sempre m'he dit, davant de les dificultats o dels moments difícils, que cal tirar endavant, mirar endavant, que mirar enrere serveix per poc, perquè el camí més llarg o més curt d'aquesta vida que ens han donat és el que tenim davant i l'hem d'aprofitar per realitzar-nos com a sers humans, per lluitar en el que creem i per ajudar els que podem. Em considero una dona molt feliç perquè he fet la feina que m'agrada, el teatre, el cinema, la televisió, i a més de fer-lo i de disfrutar molt, al damunt m'han pagat. Mireu si n'he d'estar de contenta.